Intel·ligència artificial, seguretat, cloud computing, tots són conceptes que estan transformant el món i que estan molt vinculats a la informàtica. I en aquesta transformació, els estudiants del grau d'enginyeria informàtica hi tenen molt a dir. La societat ara mateix està demanant moltíssims professionals de la informàtica i els nostres graduats estan trobant feina fàcilment. Com a estudiant, el que m'agrada és la proximitat dels professors, que estan sempre disponibles per qualsevol dubte, i també l'enfocament pràctic de les assignatures. Estem resolent reptes reals de la enginyeria i això és molt interessant per a les empreses a l'hora de contractar-nos. El sector tecnològic és un sector que creix més ràpid que la resta, amb sous més alts i amb una necessitat de professionals d'aproximadament 1 milió en els propers anys a Europa. Catalunya és un territori que atreu inversions internacionals tecnològiques de primer nivell. És un ecosistema que hem d'aprofitar i que no podem perdre les oportunitats de nous perfils i rols que hem de cobrir.